Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa on patrocina este informatiu. El centre social del Grau estarà acabat en 15 dies. El PP denuncia que no s'arregla l'entorn de l'Ullal de l'Estany després de l'incendi de fa un any. En tan sols 15 o 20 dies podria estar acabat el centre social Marcelí Pérez del Grau de Gandia. És la data que manegen des del Departament d'Urbanisme de l'Ajuntament. Recordem que les obres, amb un cost d'un millor 100.000 euros, han sigut financiades pel fons Next Generation. El consistori únicament s'ha fet càrrec de l'IVA. Una vegada acabat, en uns 15 dies, es traslladaran allí les oficines d'atenció de diferents departaments del consistori, serveis socials del grau, que a més a més veuran ampliada la seva capacitat hi haurà també una delegació de registre d'entrada de l'Ajuntament, la biblioteca i un nou espai reservat a la Junta de Districte. Una de les novetats de l'edifici és que comptarà amb una coberta verda, amb zona enjardinada i plaques solars. El grup municipal del PP de Gandia ha denunciat l'abandó dels espais verds, en concret l'àrea de l'Ullal de l'Estany, on segueixen sense reposar-se els elements que van sofrir l'incendi a principis de novembre de l'any passat. Amb això, diuen els populars, es posa de manifest el nul interès del govern local en matèria mediambiental. Afirma la regidora popular Aina Borredà que recórrer la marxal és trobar-se amb bancs destruïts, camins de terra replets de claus i restes del que un dia va ser passarel·les, també papereres en mal estat i senyalítica repleta de grafitis. Els populars asseguren que des de fa més d'un any estan demanant una actuació ràpida i decidida per a recuperar un espai que el govern local té absolutament abandonat. Ho van netejar, però van deixar el països sense papereres i sense bancs i sense passarel·les i sense res. Nosaltres hem anat denunciant i han anat substituït, però és que a dia d'avui encara ens trobem que les passarel·les estan per col·locar, no existeix encara el PAN, quasi un any enrere. L'oposició fa el seu paper de denúncia, de crítica i de fiscalització a tots els plenos, però que ells tenen que fer el seu treball de gestió, i que no ho fan. El que li diria a la regidora responsable és que menys correllengües, i més gestió. Per part de Més Gandia han contestat els populars que la reposició de passarel·les i altres elements correspon al Departament de Serveis Bàsics, una delegació de govern local en mas del PSOE. Sense centrar la qüestió referent a quan es podran arreglar aquests elements, però on reconeixen que existeix un projecte, els nacionalistes han repassat l'ampli historial de treballs que s'estan impulsant en aquesta legislatura i han criticat la pseudopolítica ambiental del PP que fins i tot pretén urbanitzar la platja de la Huir, com ha indicat el director general de Medi Natural de Gandia, Dani Muñoz. Tota la reposició de, de mobiliari urbà correspon al Departament de Serveis Bàsics. S'ha redactat ja un projecte per a la substitució d'aquest pont i de totes les passarel·les de fusta i anem a transformar una miqueta l'espai i a millorar-lo canviant d'aquestes passarel·les per uns camins de terra que no torni a passar una situació com la que va ocórrer l'any passat. Per això no es fa del dia a la nit, s'ha de fer un projecte, s'ha de licitar, s'ha de finançament i per tant està tardant una miqueta però des de llavors està tot en marxa. Gandia acull una concentració de cotxes SEAT 27 entre l'11 i el 13 d'octubre. Participaran prop de 130 vehicles i 150 persones. Pel que fa al programa, els participants arribaran divendres a partir de les 12 hores. Una vegada en la nostra ciutat tindran tota la vesprada per visitar la localitat amb un guia o gaudir d'una degustació de ginebra. El 7-12 tindrà lloc una exposició a l'Avinguda República Argentina on els ciutadans podran passar a veure els diferents models exposats. A la la vesprada els cotxes es desplaçaran al moll d'Esborxa per a ser exposats novament a l'hora que els propietaris coneixen la platja. Durant la roda de premsa de presentació de l'acte es va recordar que l'esdeveniment té un caràcter solidari ja que els assistents podran fer donacions que aniran destinades íntegrament a la lluita contra el càncer. Falles en octubre i a Gandia, l'Ajuntament i la Federació de Falles de la ciutat han col·laborat per plantar un monument faller durant el pont d'octubre a la platja nord de Gandia. I en un any eh, el que hem decidit és que siga la falla a la mar, per aquesta nova marca de, de, programació que fem a la platja i en allò de portar les tradicions a la mar que hem fet tot aquest estiu, quan hem portat el tio de la porra, les processons de Semana Santa, Eh, de, també hem portat eh, falleres, hem tingut eh, desquil·le de fallera, hem tingut moltes coses. En aquesta ocasió el que portem és la festa fallera, en la falla en si. La idea sorgís després de la pandèmia com a falla borgiana i amb els anys s'ha consolidat. En guany la temàtica ja no és la família Borgio, sinó que es plasmarà l'oferta cultural, patrimonial, gastronòmica i esportiva de Gandia. També les festivitats com la Fira, les Falles o la Setmana Santa tot un escaparat del que és Gandia i les seues festes. És una exposició gratis que tenim de cara al món faller i a les temps, que pot convidar a, a, al turisme que, a que en la setmana fallera tinguem una millor repercussió. Vull tant que Gandia sigui un referent com humana en el món de la cultura valenciana, en el, sí. el món faller, i aquestes negatives l'únic que fan és ajudar-nos a que això realitat. I com que les falles van més enllà dels monuments, s'han programat altres activitats en tornar a aquesta festivitat, així que visitants i ciutadania també podran gaudir el 12 d'octubre de passar carrers, mascletaes i dansaes. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Doble victòria este cap de setmana en Lliga Comunitat per als equips de la comarca de la Safor i doble victòria a més per la mínima. I és que tant la Unió Esportiva Tavernes com el Club de Futbol Gandia guanyaven 1 a 0 o 0 1 en esta cinquena jornada del grup sud de Lliga Comunitat. Els blanquiblaus anotaven de penal en el minut 22 front al Benigànim que arribava de ser segon en la taula classificatòria i a més de fer-ho com a un dels equips més golejadors de la temporada. Per ara, però els de Diego Miñana van saber afrontar este partit amb una defensa molt rígida i un porter molt centrat. I després del gol van saber defensar molt bé esta ventatge en el Lluminós. Finalment, 1 a 0 i 3 punts d'or per al club de futbol Gandia, com també van ser per a la Unió Esportiva Tavernes, que guanyava 0 a 1 front al Torre Vieja, després de que en la primera meitat els alacantins foren, pot ser, un poc superiors, però van aguantar bé el resultat els ballers, i ja en la segona part la Reón el van pegar els de Edu Palomar Estomaca, que amb una jugada combinativa anotaven el 0-1 de mans de Nico Chaffer per aportar des de Torrevieja els tres punts necessaris per a seguir somiant en la part alta de la taula classificatòria. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. en Paula. Paula I és... És la, la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosas és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Ahora no te flipes que continue sigo en Montparnès. Caixa Ondienet ha patrocinat este informatiu.